Anem a tirar una moneda, simular una moneda, unes 100 vegades. Per això aquest vestit, aquest objecte, ha de tenir dos vestits, que els agafarem per internet, els hem descarregat i els arrastrem dintre de la zona de l'objecte. També podem haver editat, però volem anar més ràpid. Canviem els vestits, el seu nom, perquè podem accedir a través dels vestits a partir del seu nom o a partir de l'ordre en què estan posats, el primer, el segon, el número 1 i el número 2, que també ho farem. Llavors, comencem el programa amb la bandera. Si aquesta bandera, ai, aquesta moneda, veiem que és molt gran, el que farem és, primer tot, fer el 30% de la mida original i després ja començarem a canviar el vestit. Aquí podem escollir cara creu o podríem posar aquí un número, l'1 o el 2, que és el que farem. Posarem un 1 o un 2, però de manera a l'atzar. Per això, operadors. El nombre a l'atzar de l'1 al 2. Aquí estem tirant la moneda. Que sembla que a vegades no es tiri, per tant podríem fer una simulació que es tiri, que vagi canviant de vestit unes 4 o 5 vegades i tal, però no ens interessa de moment. Ara anem a repetir això unes 100 vegades per fer un recompte i fer un recompte del nombre de cares i de creus que hi ha hagut. Per fer el recompte necessitem dues variables, una per la cara i l'altra per la creu. Potser la creu no la necessitaríem perquè és el complementari, però en el fons ja està bé. Nombre de cares, nombre de creus. Inicialitzem a zero el recompte de cadascun d'ells. Anem a fer-ho les tirades que repeteixin 100 vegades, que també podria ser que demanéssim a l'usuari quantes vegades vol que repeteixi. Si ha sortit cara, que sumi una a la cara i si no, doncs que recompti les creus. Després, llavors, si ha sortit cara vol dir que el nombre de l'atzar ha sortit 1. I si ha sortit 1, el que farem és que el vestit, l'extrec, ha sortit cara. I llavors hauré de sumar 1, augmentar amb 1 el nombre de cares. Tot això ho repeteixo, tot dret, duplica, baixo aquí, i serà el mateix però amb les creus. Si jo començo, ella va fent i aquí em va fer el recompte. Per dinamitzar una mica el programa, el que faré és estampar totes les monedes per tot arreu aleatòriament. L'estampació, el tinc aquí, que si jo estampo, el que estic fent és gravant sota l'escenari la moneda. No puc moure'l ni res, sinó que ha fet un tatuatge, ho ha dibuixat. Llavors, a cada tirada farà estampació, però abans em mouré aleatòriament, pes a qualsevol posició. A més, aquesta estampació no s'esborra el següent cop que començo. Haig de netejar l'escenari. I amb això ja haurem acabat. Mira, 50-50. Normalment no ha de ser tan clavat i així ja tenim. Ara ja hem acabat el programa de tirar la moneda 100 vegades.